De quin curs sou? I si cames s'acosta i se'n va. Benvinguts i benvingudes aquí en aquest espai de Moixadies. Molt bé, Aina, i així és. Aquí tenim a una escola de... Heu fet un reportatge o heu fet un documental? Un reportal, un documentatge. Documentatge. Sí. Com esteu vestit? Senyor 1, rosa 1. Aquesta és la secció d'esport i aquí és on redactam i on preparam totes les notícies que surten a l'informatiu en el bloc d'esports. Totes les imatges que han gravat i totes les entrevistes que han fet les fiquen a l'ordenador i després fan com n'Helena i en José, que aquí els teniu davant la pantalla fent molta feina concentrats, i de totes aquestes imatges fan un vídeo. Joan, digues bon dia. Ell és l'editor, és qui ha seleccionat els temes que sortiran avui, i del Mallorca-Barça farem un vídeo de resum amb el gol. Us agradaria ser periodistes esportius? Per aquí n'hi ha molts que sí, i moltes. Els dimonis són una tradició ben agradada a tota Mallorca. Alguns infants les fan por, però la majoria mos encanten. I un dels dimonis més especials són els del nostre poble, Petra. El veïnat de Petra esperen tot l'any per celebrar les festes de Sant Episodis. És el dia en el qual tots els dimonis surten a passejar. Però què fan els dimonis la resta de l'any? Anem a descobrir-ho en el següent reportatge. Si veniu en tren a Petra, el primer que vos trobareu davant l'estació és aquest mural. Veieu aquest dimoni? És una forma de dir-los a tots els visitants que els dimonis a Petra són molt importants. Hi ha una persona que cada any enregistra tot el que passa amb els dimonis. És en Joan i fa feina a Televisió de Petra. Avui, al dimoni se li han afegit diferents elements, un dels quals és el seu cosí, que és en Banyeta Verda, i els dimonis del convent. Però aquests dimonis sempre van acompanyats de la banda de música de Petra o el xerimier de Petra. Això crea una festassa, a part de la gent, a la multitud de gent que ve, la de Petra i pobles envoltants. Hi haurà alguna dimoniona? Bé, això no ho puc assegurar del tot. M'acosta que a través de l'escola se fa una iniciativa per veure una presència femenina en el grup de dimoni. A Petra hi ha dos tipus de dimoni. El dimoni a Petra i en Banyeta Verda. I el dimoni del convent. A l'Ajuntament hi ha els disfressos i les caretes del dimoni a Petra i en Banyeta Verda. Miquel, quins dimonis tenim aquí? Bé, aquí tenim els dimonis que tradicionalment hi ha hagut en el nostre poble des de fa moltíssims anys. Aquesta careta que tenim aquí a l'esquerra és la careta més antiga i que ara no s'emplea perquè és una careta que pesa molt. Aleshores se va fer una còpia i és la que s'emplea quan surt el dimoni en el nostre poble. I llavors, molt recentment, arrel d'una rondalla mallorquina d'en Banyeta Verda, se va treure aquesta altra careta, que és un complement, diguem, del dimoni de Petra.
Quin dia surten els dimonis i per què? A Petra els dimonis surten per Sant Antoni i per Santa Prixedes. Hi ha uns altres dimonis que surten en un altre moment, com vosaltres sabeu i que probablement veureu, però aquests són els dimonis que surten d'aquí. Alguns dels alumnes de la nostra escola coneixen el ball i la cançó de les esclovelles. Festa on també surt el dimoni de Petra. En què consisteix aquest ball? Consisteix que els nens i les nines han d'anar per el poble, diferents punts del poble, fent els balls. I aquest ball se repeteix 6 vegades en el dia. Mamà, soc famós! Som davant el convent, lloc aquí on viuen els dimonis a les festes dels àngels. Petra, quan varen començar a sortir els dimonis al convent? Bé, els dimonis del convent o dimonis dels àngels se varen crear just ara fa 20 anys. La idea era que fossin per entretenir els infants del poble, per donar un poquet d'alegria a les festes dels àngels, que encalçassin, que anessin a recollir les joies, però també la idea era que fessin un ball, que ballassin. Som en el convent, lloc on surten els dimonis dels àngels per fer el primer ball. Què s'ha de fer per ser un bon dimoni? Per ser un bon dimoni han de fer riure la gent, han de ballar quan mos toca. Jo vaig començar en el 2004, començant el matí venir aquí a vestir-nos, després sortim a de fora, començam quan mos toquen les xerimies, començam a ballar, i després fem la volta, i comencem a córrer, a fer ballar, i quan mos toca en el punt que mos toca ballar el nostre ball de la mare dels àngels, ballem. Què t'agrada més del dimoni? Allò que m'agrada més dels dimonis és córrer davant ells i que me peguin el garrot. I tu? Jo fer-li la punyeta i córrer-li davant. I quines coses curioses vos han passat amb els dimonis? Allò la cosa curiosa que m'ha passat és que li vaig agafar el garrot a un dimoni i me va pegar i me va fer mal. Un dimoni! Un dimoni! No et pegues! Amics, vos esperam a Petra per conèixer els nostres dimonis. Apunteu-vos a les vostres agendes. Dia 21 de juliol veniu a les festes de Santa Pixedis i el primer cap de setmana d'agost a les festes dels àngels.